El nostre bosc. Tot seguit us presento el meu treball sobre el bosc de Santiga. Com podeu veure, abans només hi havia camp i ara hi ha menys camp però més edificis i cases. Més o menys es pot veure el bosc de Santiga des de dalt. Hi ha bastants fàbriques i bastant poca cosa d'agricultura. El Peter Roig és un ocell petit i arrodonit que fa uns 14 centímetres de llargada. Menja insectes, cucs de terra, fruits i restes de menjar. Els adults acostumen a estar tot l'any en el mateix territori. Durant l'hivern arriben al nostre país pit-roigs que venen del centre i el nord d'Europa. El porc senglar és un mamífer artiodàctil present a Europa. També podem trobar subespècies a Amèrica, Àsia i Àfrica. És omnívor, menja cucs, insectes, rèptils, ratolins, caragols, glans, llavors, fruites, arrels, patates. Els ullals dels mascles es van corbant amb els anys i poden arribar a fer 20 centímetres. Quan és adult es mou bastant, però en època de cria va en grups compostos per la mare i les cries. Arbres productors. L'esparreguera boscana ofereix espàrrecs. L'aritzal ofereix la balla vermella. A l'excursió vam fer un munt de coses i ens van ensenyar els rastres dels animals que hi ha al bosc. He posat aquesta foto perquè m'agrada que sortim tota la classe. Aquesta és una de les cadenes tròfiques que podem veure en el nostre bosc. Conservar el bosc i el seu equilibri. Jo crec que per conservar el bosc una de les coses més òbvies seria no contaminar. Un altre consell és no caçar els animals que viuen al bosc, per exemple, senglars, etc. El canvi climàtic ha provocat que algunes espècies d'animals no puguin criar els seus bebès degudament. Així que, si us plau, tingueu empatia amb els animals. Espero que us hagi encantat.